ICATME fa més de 30 anys que ens dediquem a tractar esportistes d'èlit. Actualment hem vist una major incidència en les lesions d'esportistes aficionats. Apliquem els mateixos tractaments per la més ràpida i millor recuperació. En ICATME, aparte de la radiología y resonancia, utilizamos mucho la ecografía como soporte en el diagnóstico de las lesiones musculotendinosas, pero sobre todo para apoyarnos en las infiltraciones y hacerlas de una forma mucho más guiada. En la pràctica esportiva d'intensitat cal tenir cura de les lesions musculars i tendinoses, que són cabdals per a l'optimització del rendiment i de la recuperació. A ICATME comptem també amb els millors especialistes en lesions esportives. Doctor Jimeno, unitat de peu, doctora Ubierna, columna, mà, doctor Mir, genoll, doctor Monllau, espatlla, doctor Torrents i maluc, doctor Ribas.